Nosaltres proposem... Estem parlant de moment creatiu? Sí! Barstorming? Barstorming. No, barstorming. Barstorming. Ui, la tia està molt sorda. Sí. Barstorming. Va. Vinga, ara noms, amb noms de polítics. Noms de comerços amb noms de polítics. Noms de comerços amb noms de polítics, de polítics. Ja, com Varoufakis. Ja. Tu tens un? Sí. Tira-li. Ultramarins Mònica. Ultramarins Mònica. M'encanta. L'únic local que havies de fer un pressupost... Què vas a demanar un pressupost? Amb compromís. Amb compromís. No ells m'agrada. Vinga, ara... Ultramarins Mònica. Vinga, la següent només la reconeixeran, crec jo, és que han complit 40 cap amunt. Ah, jo no. Que jo seria no. Roba interior Dalmau Termolàctil. Se'n recordeu? Que ho deia l'home de l'anunci, deia... Frío yo, nunca. Frío yo, nunca. Ara, que veient com està Podem, dic jo que igual Martínez Dalmau diria... Presidente yo, nunca! Sí. Total, total. Ai, una amb el món honorable! Amb el món honorable? Tira-li. Chiringuito a Chili Puig a Puig. A Puig. Hòstia, esta m'agrada. Yeah. No. I la sua garra li pega perquè el president és una festa! Tot el dia. Tot molt bé, m'agrada molt, però no podem acomiadar la secció sense un local amb un nom de polític que existís de veritat. La tenda de roba del nostre Alfonso Rus, que li diuen Rossini. En sèrio? Pantalons, camises i bruses a... 1.000, 2.000, 3.000... Gràcies, Trini! Gràcies, Trini! Envieu-nos més a esta adreça d'ací, va! Vos agradaria participar en les nostres seccions El Mur Honorable i Això no té nom? Envieu-nos pintades i cartells curiosos vistos en la terreta a estes adreces i tindreu el vostre minut de glòria en Assumptes Interns. Assumptes Interns, ja és hora que ho parlem.